Vale. Hola a tothom, benvinguts a La Primera Mirada. Així Maria Mira, en un nou programa on entrevistarem a una persona molt especial. Es diu Clara Cerdan, més coneguda com Figa, i pel seu canal de YouTube, Figamon by Figa, d'Alcalá de Xivert. Té 18 anys i estudia filologia catalana. Hola Figa, què tal? Com va la quarantena? Hola Maria, jo estic molt bé i ara que han passat a la fase 1 més que millor i bueno, anem adaptant-nos a aquesta nova vida que ens ha canviat d'un dia per un altre, que vam entrar en abrigos i en pantaló curt, dient així, i no res, estic contenta de ser la teva primera invitada i bueno, també me té, a causa d'aquesta situació també estem una mica despistats en lo de els estudis online i tot això i anem adaptant-nos a totes les situacions i a poc ja veurem com ens sortirem d'aquesta. Si vols, comencem amb la primera pregunta. Com vas arribar a decidir obrir-te un canal de YouTube? I per què es diu Figamon? Pues sincerament no ho sé, perquè jo posava molts vídeos a les stories i contava la meva vida i era com una influencer que és que ara i entonces vaig decidir obrir-me el meu canal perquè els meus amics me diuen que tenia madera de youtuber i que podia fer si volia. Aleshores jo vaig decidir crear-me el canal quan me n'anava a València perquè com anava a canviar de vida, doncs vaig dir, mira, m'obri un canal de YouTube i se diu Figamon, en un principi no anava a dir-se així, s'anava a dir el món de Figa, però un amic meu me va dir, no, si te crees el canal de YouTube s'ha de dir Figamon, perquè és un nom potent, curt i directe a lo que anem. I jo, perfecte. I és Figa perquè jo sóc Figa i perquè me vaig instaurar jo com a Figa i aleshores és el meu món, el món de Figa i els meus followers, els meus figates. I apanyau. I com t'arriba la idea de fer un nou vídeo? D'on treus aquesta inspiració? Pues jo sóc una persona que m'agrada molt veure els vídeos a YouTube i que aquesta app l'utilitzava moltíssim. Aleshores, faig els vídeos que a mi m'agradaria veure d'altres youtubers o el que siga. És veritat que no tinc com un referent com a tal, sinó que vaig seguint el que se fa i a part el que a mi m'ha vegit fer, saps? Perquè hi ha coses que jo faig que fa 10 anys se portaven, però a mi m'ha vegit fer-ho ara i ho faig ara perquè fa 10 anys no tenia canal de YouTube, bàsicament. I no res, els meus seguidors també són els que me diuen que els ha vegit veure i tot això, aleshores jo decidisc fer segons el que ells també volen. I a l'hora d'editar totes aquestes idees, quant tardes més o menys? Quedes satisfeta amb el resultat? Pues tardo unes 2 hores i quedo satisfeta. Bueno, pues depèn de vídeo, la veritat. Perquè hi ha vídeos que me costa molt editar-los i mai quedo satisfeta perquè si t'ha costat un munt damunt no té el resultat que tu pensaves que anava a tindre. Però, per exemple, el vídeo que més il·lusió m'ha fet editar va ser el de vídeo que vaig ser reina de carnaval del meu poble i, no sé, aquest vídeo sí que m'ha fet moltíssima il·lusió gravar-lo i hi ha d'altres que també i al mateix temps que m'ha fet il·lusió sí que vaig tindre una molt bona edició i l'últim vídeo també m'ha agradat com l'he editat, però els altres, tot se pot millorar sempre. I torne a recordar que Figa estudia Filologia Catalana a la Universitat de València. Com compagines la carrera amb el teu canal? Doncs crec que ho porto prou bé, encara que hi ha moments d'exàmens o de molts treballs, de molta feina, ara que normalment quan acaben els quatrimestres, i aleshores sí que he de parar i he de pensar que en veritat jo estic fent una carrera, que el meu canal de YouTube és el meu hobby, que potser algun dia me dedico 100% al meu canal de YouTube i jo superencantada, però de moment el que a mi me demana la meva vida és estudiar la meva carrera i jo penso acabar-la i a poc a poc, vull dir, no li has de treure importància en una cosa ni a l'altra, tot se va fent i si algun dia has de parar i has de dir, mira, avui no puc, no se pot, igual en una cosa com en una altra. Però crec que ho compagino prou bé, que és saber treure els moments oportuns a cada cosa i, com he dit, sense treure l'importància a ninguna de les dues, perquè les dues coses són molt importants a la meva vida actualment.
I, per exemple, si jo volguera obrir-me un canal i fer vídeos, quins consells em donaries? En definitiva, ser tu, o sigui, com el gran consell que te dono és ser tu, no crear-te cap personatge i fer el que tu vols, perquè sempre has de ser fidel als teus pensaments i a lo que eres tu, a la teva persona. També que no te cregui, que no se te té que pujar com la fama, que no és fama, perquè en veritat això no és famoseo, sinó que no se t'ha de pujar tot el bo que fas al cap, saps? Vull dir, t'has de tindre els peus a la terra, has de saber d'on vens, que cuidao amb la gent, perquè la gent és a vegades molt mala i molt convenenciera, i tu has de saber a qui pots tindre en tu i a qui no, i rodejar-te de molt bona gent perquè t'ajuda en els pitjors moments, perquè reps prou crítiques i pues, en aquest moment has de tindre gent a la que estimes i a la que t'estimen per poder pujar-te un poc l'autoestima i l'ànima i de tot. I en definitiva ser tu i que estigues ben rodejat de família, amics o el que sigui. Un gran consell. Ara vaig a fer-te unes preguntes per a conèixer-te millor. Has de contestar el més ràpid que puguis. Anem a un top 3. Jo diria que eixes bastant de festa i el filtre d'Instagram també. Quin diries que és el teu top 3 o els millors jocs? Doncs en València els 3 millors llocs on he anat és Mia, Le Premier i Aquarela. També vaig a dir que jo com a festa preferís les festes del meu poble. Saps el que t'ho vull dir? Preferís una bona orquestra, una bona disco mòbil amb la gent a la que vols i poca gent. A mi a vegades també preferís que els plans de no hi haure gent, d'estar tu i els teus amics i prou, i sense música i sense festa, dient, no, música sempre un altaveu va bé, però com a llocs per eixir de festa a festa a una discoteca, i això és 3. I el top 3 dels teus crashes? Pues Aaron Piper va per bandera, jo tinc una debilitat en estome, després està Javier Rey i Miki Núñez, encara que Lola Índigo tampoc se'n va acabar atrás, vull dir-te que hi ha gent molt guapa en aquest món. I l'últim missatge que has rebut i l'últim que has enviat? Pues mira, l'últim missatge que he rebut és del concurs d'Apunt, d'Atrapa'm si pots, perquè aniré a concursar, vaig fer el càsting, em van dir que van acceptar, però per tota aquesta situació de la quarantena ho he tingut un poc difícil, però ara com ja tornem un poc a la normalitat i això pues, estàvem parlant a veure quin dia puc anar a gravar pel programa. I l'últim missatge que he enviat justament és a Juan Mira, el teu germà, i és torna'm a cridar. I l'última persona que has buscat a Instagram? Pues l'última persona que he buscat a Instagram és un conter de cover anomenat Irene Ricard, que és una xica que canta molt bé i a més a mi m'agrada molt com canta i que d'ací poc nosaltres també li farem una entrevista per a la nostra carrera i estic molt contenta en plan de fer-li spoiler, spam, dient-ho així, perquè canta molt bé de veritat. Doncs ja sols tenim una última pregunta. De l'1 al 10, com valoraries aquesta entrevista? Pues jo la valoraria d'un 10 de 10, perquè m'has fet preguntes que m'han agradat molt i molt interessants, com per exemple els consells, que no sóc jo de donar-los, però crec que sempre van bé, i després que t'has preocupat també per la meva vida personal, en plan, així com coses més de mi, i m'ha fet molta il·lusió que m'entrevistaris, a part que és de les meves primeres entrevistes, i no res. Gràcies. Doncs així ens acomiadem. Moltes gràcies, Figa, per accedir a fer l'entrevista. Vols dir o afegir alguna cosa més? Home, pues jo recordar-vos que tinc un canal de YouTube, que se Figa Montbany Figa, com bé ha dit Maria, que esteu tots convidats a seguir-me i a les meves redes socials. Està Instagram, que és la que més utilitze, que és figa_31 i no res, la felicitat per bandera i sigueu feliços i no a l'envídia perquè és molt roïna. Doncs moltíssimes gràcies i ja ens veurem en el programa d'Apunt d'Atrapa'm si pots, Figa. Molt bé, gràcies a tu.